començo jo i després xerrem. Sí, fem així. Vale. Molt bé, doncs moltes gràcies per venir a tots vosaltres, que és l'hora de fer la migdiada i esteu aquí escoltant una xerrada sobre la Primera Guerra Mundial. En primer lloc, vull donar les gràcies a en Josep, que ens ha convidat, a la UPF per haver-nos cedit a aquesta sala, que és excel·lent, i després li vull donar les gràcies a en David, perquè ell no ho sap, jo alguna vegada li he dit així, fent de troll, per mail, no? Però el David Martínez Fiol és el pioner dels estudis sobre la Primera Guerra Mundial a Catalunya. Ell va treure un llibre als anys 80, que és una antologia d'assajos, tant aliadòfils com germanòfils, a la col·lecció aquella de la Magrana, i aquella col·lecció que s'espaterran, tot s'ha de dir, una gran col·lecció de clàssics del catalanisme, allà hi ha un volum amb tota mena de reculls, d'assajos, d'articles, catalanistes o no, o carlins, sobre la Primera Guerra Mundial, i jo considero que aquest és el primer llibre important que es va fer a Catalunya sobre el tema de la Primera Guerra Mundial a Catalunya. Per tant, després vas treure el 12.000 amb en Joan Escolies, que és un llibre per l'aliadofilia, és absolutament bàsic, absolutament. L'altre llibre important a l'àmbit català jo crec que és el del Joan Safont, el de la revista Ibèria, això és bàsic també. En Joan el que va fer va ser agafar la revista que tenia més a veure amb el republicanisme catalanista i la revista que més va fer per fer propaganda de la causa aliada entre el 14 i el 18. El Joan, el conec bastant, el Joan Safont, que va fer aquest llibre, li vaig fer una petita correcció demanant-li perdó i dient-li que per favor no m'ho diguis, no? I ell diu que la revista Ibèria va sortir amb recolzament diplomàtic. Jo crec que això és insostenible, tenint en compte el que va descobrir un investigador del CSIC de Madrid, que està a Roma, que és Fernando García Sanz, que va treure un llibre excel·lent, molt potent, sobre l'àmbit espanyol, l'àmbit estatal, sobre espionatge, sobre tràfic de matèries i tots aquests aspectes en l'àmbit estatal. Allà hi ha molta informació sobre Catalunya. Llavors, dues conclusions de Fernando García Sanz, dues conclusions són molt clares. Primera, que Espanya no va ser neutral purament, és a dir, el mateix dia que el rei va fer una declaració oficial de neutralitat, va sortir un telegrama del govern d'Eduardo Dato, dirigit a França, dient, ens posem al vostre servei. Les nostres primeres matèries aniran a França. Això és molt important. El que passa és que era extraoficial. Espanya no podia declarar la guerra a ningú, no estava en condicions d'entrar a la guerra, tenia 80.000 soldats a Marroc i ja estaven acantonats, i si desapareixien es perdia aquell territori, però Espanya posseïa moltes primeres matèries de primera necessitat pel front. Per exemple, el tungstè de Galícia. El tungstè és un mineral, un metall que no es fon. Llavors, si els canons per dins no van recoberts de tungstè, es fonen. Clar, estem parlant de front on hi ha milers de bombes cada dia. Aquests canons s'escalfen, poden entrar al roig viu. Si entra al roig viu, el canó ja no serveix. Per tant, tenir tungstè era absolutament bàsic per França. Resulta que el següent cap de govern espanyol, el conde Romanones, era exportador de tungstè i de plom. Tot aquell plom i tot aquell tungstè va anar a parar a França. És a dir, la primera idea amb la que va acabar Fernando García Sanz va ser amb la d'una Espanya que s'havia bandit les mans i que no volia saber res de la guerra. Això no era així. Era un aliat comercial molt important. Les màquines de tren que feien anar a França venien del País Basc. I molts dels uniformes de l'exèrcit, bueno, els francesos van començar la guerra amb un uniforme de color blau, em sembla, blau. Llavors, clar, era un blanc molt fàcil i que queien com a mosques, llavors van haver de canviar l'uniforme a un uniforme caqui. Aquells uniformes, molts d'ells, es feien a Catalunya, a les empreses d'aquí. I un altre aspecte amb el que va incidir molt García Sanz, totes aquestes primeres matèries només podien sortir per Irún o per Catalunya. És a dir, el tràfic de mercaderies que sortia de l'Estat passava en gran mesura per Catalunya. Catalunya era un lloc estratègic. Si Catalunya queia en mans de l'espionatge alemany, el front francès, el front del mar, hagués tingut molts problemes. I al revés, els alemanys tenien molt d'interès en tenir espies al port de Barcelona i als diferents ports de Catalunya. Aquests espies sabem ara qui són i com van actuar.
Per exemple, avisaven als submarins de quins eren els vaixells mercants que portaven mercaderies cap a Itàlia o cap a França, i els avisaven als submarins i aquell vaixell anava a pique, no? Vull dir, els torpedinaven i adéu. Per tant, estem en un territori molt, molt important per les potències que s'estaven matant les unes a les altres, no? Què més? El llibre aquest, jo vaig fer primer aquest llibre del de Càtedra, que parla, és un assaig d'història cultural sobre l'àmbit espanyol, no? Jo, quan arribo al 14, tenia molt de material derivat de la meva tesi doctoral. Jo vaig fer una tesi doctoral sobre un escriptor d'extrema dreta espanyol i em vaig especialitzar en això, dreta espanyola, no? I com que havia buidat l'ABC i havia buidat La Vanguardia, doncs tenia molts retalls de premsa que vaig fer anar per aquest llibre. Llavors, en Jaume Sobrequés, que és aquí present, que em fa molta il·lusió que hagi vingut, i també t'ho agraeixo molt perquè em fa molta il·lusió, em va proposar fer un llibre igual però diferent, és a dir, una anàlisi d'història cultural, d'anàlisi de la premsa que havia sortit a Catalunya entre el 1914 i 1918. I em va fer un encàrrec una mica especial, em va dir que el llibre havia de tenir 80 folis. I com que jo sóc una mica grafòman, vaig haver de dir, pues sí, llavors he de dir exactament el que és clau i no fer cites. No? Llavors em vaig tancar amb aquest repte, no? I va sortir aquest llibre. No? He de dir que aquest llibre són dos llibres en un, perquè el pròleg, que va fer el mateix Jaume, és un altre llibre. Tot el que jo no dic o que em vaig deixar ho diu en Jaume al pròleg. Per tant, jo considero que aquest llibre és que gairebé dos llibres en un, no? Perquè realment el que diu en Jaume és molt més ample. Ultrapassa el que és un pròleg, dic jo, no? I no sé. Sí. Bueno, parlant del llibre, després ja m'estenc. El llibre en realitat és una molt interessant estat de la qüestió de tots els estudis que s'han fet sobre la Primera Guerra Mundial. Sobre el meu supergran llibre inicial, ara era una introducció de 30 pàgines, que feia un recull de llibres. El que passa és que diguem-ne que era un estudi introductori que després ha servit o està servint per fer estudis més amplis sobre la Primera Guerra Mundial, en concret a Catalunya, i apuntar alguns aspectes a Espanya. La meva tesi fonamental sobre els temes de la Primera Guerra Mundial és que el debat sobre aliadòfils i germanòfils va ser en realitat un debat dintre dels sectors intel·lectuals, periodístics, professionals, de classes mitjanes, tant a Catalunya com a la resta de l'estat espanyol. És un debat en el que, diguem-ne, els sectors polítics manuals, si els podem dir així, van restar molt al marge, és a dir, la retòrica, allò del socialisme ugetista i el que podien percebre de la situació internacional els sectors obrers, i parlo d'ugetistes i socialistes perquè són els que es van manifestar dintre de l'esquerra obrerista obertament aliadòfils, era poc, és a dir, allò pots tenir articles de Pablo Iglesias, dos o tres més, però de fet el discurs sobre la guerra, la receptivitat entre els sectors populars sobre la guerra es limitava al tema de la subsistència, és a dir, el món obrer urbà està més preocupat de si arribarà no a final de mes sinó a final del dia menjant bé. Aquesta és la gran realitat. Totes les grans publicacions, tota la premsa escrita, o la publicitat, Ibèria, Renaixement, El Poble Català, el que sigui, La Vanguardia, els que reflexionen sobre el que significa la guerra són els periodistes. I partint de la base que el periodisme en aquell moment no és necessàriament una professió que passi per les universitats, sinó que el periodista en aquelles èpoques es fa a la lluita quotidiana, al carrer i cobrant allò el que pot. Sí que hi ha uns periodistes més assalariats, com poden ser els vinculats a La Vanguardia o a La Veu de Catalunya, no? Que diguem-ne sí que cobren per pàgines i no tenen un salari fixe, però sí que tenen allò unes columnes estipulades que van cobrant, etc etc, i ho combinen sent funcionaris de la Mancomunitat o de diputacions, etc etc.
Però, ja dic, en aquest sentit, el debat bàsic entre Liadòfils i Germanòfils és un debat entre intel·lectuals, que té darrere un altre tema, que és el fet d'uns intel·lectuals que, des de 1800, és a dir, diguem-ne que amb el tombant del segle XIX, amb la crisi de les colònies, la crisi colonial del 1898, que es posa una mica en qüestió què és el sistema de la restauració, a 1898, diguem-ne, que tothom la coneix també per l'aparició de la generació del 98 a nivell allò globalment hispànic, però sí que és veritat que en paral·lel és l'aparició d'una nova generació, diguem-ne, d'aspirants a polítics, d'aspirants a intel·lectuals, d'aspirants a periodistes, que estan buscant, per dir-ho d'alguna manera, el que a França va ser a l'afer Dreyfus. Doncs resulta que a Espanya hi ha diferents moments on tenim Dreyfus, diguem-ne, continuats. Tenim allò, el cas Ferrer i Guàrdia, per exemple, no? Tenim el moment una mica abans de la llei de jurisdiccions i de sobte que, diguem-ne, la mobilització periodística en plan mega-Dreyfus és la primera guerra mundial. Poso l'exemple de l'afer Dreyfus perquè, diguem-ne, l'afer Dreyfus, tot i que va mobilitzar també a les dretes i les extremes dretes franceses, però sí que va ser un element molt important de mobilització de les esquerres republicanes i socialistes franceses. I en el cas espanyol i en el cas català cal tenir present que els primers 20 anys del segle XX són anys, diguem-ne, de dificultats organitzatives del món republicà i del món socialista. Hem de pensar que el Partit Socialista Obrer Espanyol tindrà el seu primer diputat després de la Setmana Tràgica i perquè es presenten en coalició amb els republicans. Si no, de cap de les maneres, allò haguessin tingut una ínfima representació parlamentària com és la de tenir un sol diputat. Està més o menys com ara, no? Bueno, diguem-ne que... Però com a mínim en aquell moment acabaven de decidir de presentar-se a les eleccions, perquè també jugaven amb els purismes ideològics, allò de si calia, si un partit obrer devia mullar-se en un parlament burgès o no s'havia de mullar en un parlament burgès, i al final, com la realitat és tossuda, van decidir, no, allò, amb unes certes divisions internes que s'havien de presentar, però vull dir, es presenten allò de la mà dels republicans, que diguem-ne, més que de la mà dels republicans, els republicans els agafen, no? Els salven de l'aigua perquè tinguin una mínima representació parlamentària, de la mateixa manera que enmig de la Primera Guerra Mundial, quan es produeix la crisi de 1917, tindran un cop el comitè de vaga que ha anat tot a la presó, després serà escollit, els quatre seran escollits, però bàsicament també perquè entren en les candidatures de republicans, hi ha tota la història del comitè de vaga, pobrecitos, que s'han anat a la presó, etcètera, etcètera, i això els impulsa, però no troben molt més. Vull dir que, en tot cas, el moment d'eclosió del Partit Socialista serà la Segona República, que arribarà un moment en el primer bienni, sí que seran allò la força allò més votada de les esquerres, però el moment dels primers 18 anys del segle XX, el problema que té les esquerres és la de la infrarrepresentació, i no és només per culpa del caciquisme, és simplement allò de, diguem-ne, una absoluta atomització i dispersió local d'esforços que no s'acaben de concretar en partits nacionals espanyols, excepte el PSOE, però el PSOE, diguem-ne, té el tap dels republicans, els quals al seu torn no s'acaben d'aclarir en formar un gran partit, diguem-ne, espanyol. Ho intenta el Partit Reformista, ho intenta el Partit Radical, intenten sortir algunes alternatives, però mai es fusionen en un sol partit, que és una de les, diguem-ne, herències negatives que el republicanisme arrossega fins a la Segona República. Per tant, no, davant d'aquesta circumstància, la Primera Guerra Mundial, per les esquerres en general, es presenta com una gran oportunitat de mobilització política, de mobilització intel·lectual. Es publiquen totes les plataformes possibles, algunes finançades per via diplomàtica, algunes finançades per via d'entitats empresarials, no? Perquè hi ha molta... És a dir, a vegades
les entitats empresarials són intermediaris de les vies diplomàtiques, no? Hi ha moltes variants, però sí que els mateixos socialistes, bueno, el mateix Luis Araquistain, en aquests moments, que és allò socialista incipiente, està rebent diners del Regne Unit per publicar la revista Espanya, diguem-ne que és l'alter ego d'Iberia a Catalunya, les dues publicades en castellà. I en aquest sentit, l'aliadofília, no? o la implosió aliadòfila i l'explicació del que vol dir ser aliadòfil és, diguem-ne, aquell element que totes aquestes esquerres pensen que els servirà per impulsar la seva proposta política. I tot es fonamenta en un discurs molt senzill, que és que, i copiat de l'exterior, que és la idea de que la Primera Guerra Mundial és la guerra que acabaran totes les guerres, i no només acabaran totes les guerres, sinó que acabaran tots els imperis, totes les monarquies, etc, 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 i d'aquella guerra, que es veu com una gran revolució, que no és, i dit d'una altra manera, la revolució soviètica no és la revolució que espera la gent, malgrat que la retòrica, diguem-ne, d'allò marxista, allò tossuda durant el segle XX sempre ha dit, no, és que el que s'esperava era l'enfonsament del capitalisme. Les esquerres europees no esperaven allò d'una manera molt clara l'enfonsament del capitalisme. El que esperaven és que la guerra mundial, com una revolució de les consciències, com una revolució que allò que provocaria de tot en els fronts de guerres, servís per establir un món de repúbliques allò parlamentàries democràtiques. Aquest era l'objectiu de la intel·lectualitat aliadòfila espanyola i de la catalana. La catalana afegia, òbviament, la seva pròpia particularitat, que era dir, bueno, aspirem a un món de repúbliques, que Espanya es converteixi en una república, no? I el món catalanista deia, i a més que la república sigui federal, perquè si és una república federal, aleshores muntarem els diferents estats que formaran aquesta federació i entre aquests estats estarà l'estat català. Que per molts dels catalanistes d'esquerra, aquest estat català dins de la República Federal Espanyola ja seria la gran aspiració autonòmica. D'altra banda, tindríem, no?, altres formulacions, com les que sortirien del món de la Lliga, no?, on es parla, el món regionalista parla estrictament de federació, perquè doncs recordem que el discurs de la Lliga no estableix si l'ideal d'estructura de l'estat espanyol és una república o una monarquia, aleshores, diguem-ne, la cosa es limita a parlar de la federació. El que seran els escindits de la Lliga, fonamentalment de les joventuts o sectors, diguem-ne, més ultraliadòfils dins de la Lliga, alguns sí que parlaran de que hauria de ser una república, però diguem-ne que... I aleshores, per exemple, Rovira i Virgili, no?, que inventa moltes coses però ningú se les reconeix, treu a col·lació un concepte tret de l'estranger, però que els altres no s'havien treballat, que és la idea de les repúbliques coronades, no? És a dir, aquelles monarquies que, tot i ser monarquies, actuaven com si amb un esperit republicà, val? I aleshores sí que és veritat que dins de l'aliadofília espanyola més esquerrana s'aspira, quan es parla de reforma de l'Estat, etc, a veure si Espanya, si no es converteix en una república, es pot convertir en una república coronada, és a dir, de que la monarquia espanyola, en lloc de ser la monarquia de l'oligarquia, el caciquisme i les tupinades, esdevingués allò una monarquia veritablement democràtica. Aleshores, en aquest sentit, quan parlem de l'aspiració d'una Europa democràtica, no? I que seria, jo, per exemple, que quedaria sistematitzada en una publicació com Messidor, no? De Pau Turull, i on té com un dels redactors així més conspicus i més constant, Alfons Maceres, que en aquests moments també és redactor de la Veu de Catalunya, que també és funcionari de la Mancomunitat, no? Doncs la idea és aquesta, no? El fet de que no és tant un món de repúbliques
perquè això ho veuen com impossible, però sí substituir el concepte de república com amb un sinònim que seria el de democràcia. És a dir, que en teoria la guerra mundial, perquè tot aquest conjunt aliadòfil, ha de ser un món democràtic. Per contra, no, com ha treballat l'Andreu, la intel·lectualitat de dretes també existeix i aspirant a allò, a una formulació del món al final de la guerra més de caire autoritari. Òbviament, hem de pensar que fórmules allò de caràcter allò de dreta revolucionària o dreta autoritària, que no acaba de ser exactament el mateix, s'estan configurant des de finals del segle XIX. La idea, és a dir, tot el tema Dreyfus, no?, serveix a França per establir, diguem-ne, tot un discurs de dreta radical, de dreta xenòfoba, etcètera, etcètera, que és a dir, i dit d'una altra manera, i amb això plantejo una altra qüestió, és a dir, quan fem el discurs dretes i esquerres, de cara a la Primera Guerra Mundial estem plantejant un discurs molt aliadòfil, i estem deixant gairebé els alemanys com a l'únic exemple i model de model autoritari. Ull, a França s'està treballant molt el discurs de dreta radical. I aleshores, en aquest sentit, encara que pels aliadòfils, durant el període del 14 al 18, França és la gran república de les revolucions, etc etc, és a França on s'està allò covant, diguem-ne, allò s'està covant el discurs que posteriorment als anys 20 donarà pas a l'ideologia feixista. Vull dir que, a veure, França és un punt de referència per les esquerres, pel món intel·lectual també, allò d'artistes, etc etc, però també França és punt de referència de tot el contrari. Vull dir, també, si no, no entendríem, per exemple, què està passant a l'actualitat. Vull dir, allò, el Front Nacional no surt d'una tradició que sorgeix de que han perdut les colònies d'Algèria, sinó que tot aquest pòsit ve d'abans. I tampoc entendríem d'aquesta manera que un cop els nazis a l'any 39 ocupen França, es munti per art de màgia, no?, una França lliure amb un estat realment nacional catòlic, o molt semblant al nacional catòlic, amb partit únic, esquadristes, etc etc. Això no es crea així de la nit al dia. Per tant, diguem-ne, la Primera Guerra Mundial també la podríem definir com, en un moment donat, Eugeni d'Ors ho va dir, com una gran guerra civil, però la guerra civil no entesa només com que s'enfronten els països contendents, sinó que és una guerra civil dintre dels mateixos països en guerra, però diguem-ne que en els països en guerra aquesta guerra civil de sobte, pel tema de la Unió Sagrada, queda com aturada, però que acabada la Primera Guerra Mundial, no?, totes les revolucions que s'estan produint en determinats països com Hongria, etc., o a la pròpia Alemanya, no?, desvetllen, no?, una certa fractura d'aquests discursos ideològics. És a dir, i en aquest sentit, per entendre'ns, allò, el món dels anys 10, els mons de la Belle Époque, que ha treballat en Josep Pich, són més complexos. És a dir, no és una divisió tan taxativa aliadòfils d'esquerra, germanòfils de dretes, ni els alemanys allò representen l'autoritarisme i els francesos les llibertats, sinó que en realitat hi ha uns pòsits ideològics que en un moment donat l'esclat de la guerra ha repartit en uns determinats estats, però que hi són latents en els propis estats que estan participant. I bueno, a partir d'aquí, pues, en fi, podem allò més. Jo he anat prenent notes, perquè clar, això que dius tu és molt, molt, molt complet, no? Jo crec que jo aniré al que em sembla que cal subratllar de l'estat de la qüestió sobre els estudis de la Primera Guerra Mundial,
I intentaré ampliar el que has dit i dir que t'hagis pogut quedar així més entre línies. En primer lloc, el que diré és que la teva antologia dels anys 80, jo estic donant veus a que allò reediti, ampliat. Sí, perquè cal, jo crec que cal una reedició d'aquella antologia amb un pròleg més llarg i amb més materials, sobretot materials germanòfils. I materials neutralistes. Vull dir que, jo crec que una antologia de materials sobre la Guerra Mundial escrits a Catalunya crec que és una bona cosa. Tanco un llibre dient que també estaria molt bé reeditar els llibres fets a Catalunya durant la guerra. Estic parlant primer del de Romà Jori, el de Gabriel Alomà, el d'Antoni Fabra i Ribas, que és un socialista que va fer un llibre sobre l'actualitat europea i la Guerra Mundial, un llibre excel·lent, parlant de l'actualitat dels partits socialistes alemanys. Això ho va recollir, ho va traduir i em va fer un estudi molt bo. Jo aquest llibre només l'he trobat a la Biblioteca de Catalunya. Això estaria molt bé reeditar-ho amb un pròleg així, perquè vindria a cobrir la pregunta de què pensava el PSOE, no? de tot això. Hi ha un llibre, Fabra i Ribas, molt bo, escrit en castellà, que està molt bé. I és un llibre oblidat a les bibliografies. No, ell fa la pregunta de què copin el PSOE. El PSOE, per exemple, el 1917, la revolució russa l'importa així. Però així. L'importa el que està passant a la guerra. L'importa el discurs aliadòfil. Però si mirem les planes del socialista, allò, i mirem d'octubre a desembre, misteri insondable de la vida. No els interessa res. Estan per unes altres pel·lícules, estan pel discurs sobre l'aliadofília. Diguem-ne que el discurs de guerra freda ha imposat que allò, la lucha de classes, la lucha de classes, però en realitat el Partit Socialista no està, ni se l'espera. Bueno, ells no esperen la revolució comunista ni aspiren amb ella. És que hi ha una clau de volta aquí, que és la CNT. Realment el moviment amb masses obrer que hi ha a Catalunya és la CNT. Parlaves tu d'aquest procés convuls que esclata a la Guerra Mundial. Bé, actualment es treballa amb el terme de Guerra Civil Europea. És a dir, sobretot en bibliografia estrangera, això és un terme bastant assumit. Una guerra civil que es va produir a Occident entre el 14 i el 45 i que és un continu de conflictes socials que es tradueixen en guerres entre nacions, però que tenen un pòsit ideològic que també de guerra civil. És a dir, del 14 al 45, clar, que aquí la bibliografia espanyola és molt, té compartiments estancats, i quan llegeixes coses de fora veus que no, que allà les línies, no, encaixen. No? Vull dir, el que deies tu, doncs el Mariscal Petén, el govern de Vichy, després et trobes un Le Pen, quan desapareix Le Pen hi ha l'altre Le Pen, vull dir, a fora fan més un tipus d'anàlisi més a llarg territori i se comprèn tot molt millor. No? Llavors, dins d'aquesta guerra civil europea, Espanya es va produir una cosa que és que tota aquesta exportació de primeres matèries i productes manufacturats al front va provocar un enriquiment de les classes adinerades catalanes que va anar de la mà d'un enduriment de les condicions de vida dels obrers. És a dir, que els treballadors cobraven menys, però tot valia el triple. Per entendre'n, els preus del menjar, de l'arròs, tot això s'anava encarint, però hi havia nous rics i hi havia rics encara molt més rics. No? I això va fer que la situació fos explosiva. Llavors, la restauració va entrar en crisi a l'any 17, amb una vaga general, i un amago de desestabilització del sistema de restauració, i sobretot va esclatar l'any 19, que és un any pràcticament prerevolucionari. No? És a dir, que ni Catalunya ni Espanya es queden fora d'aquesta guerra civil europea entre el 14 i el 45. És més, el 36 esclata tot això. No? Després parlaves... La CNT, curiosament, és molt curiós. A mi una cosa que en els dos llibres que he fet sobre la Primera Guerra Mundial m'ha agradat desdibuixar és l'associació entre esquerres aliadòfiles i dretes germanòfiles. Jo crec que això no és correcte, no és una bona manera d'enfocar-ho, perquè ens podem trobar amb coses com la següent. Solidaritat Obrera, que és el diari de la CNT anarquista, resulta que va començar a fer propaganda germanòfila, però a Alemanya.
Això és molt estrany. Com pot ser, si nosaltres actuem en un sistema de dicotomia de dreta-esquerra, que l'extrema esquerra estigui parlant malament de França i parlant bé d'Alemanya? Bé, això s'explica per l'espionatge. És a dir, el diari passava dificultats i ja està. I llavors el consulat alemany va sufragar el diari de la CNT. Fins que va arribar Ángel Pestaña, que era un dirigent del Pestaña, vam parlar amb l'Espejo Blanco, va veure que era una atrocitat, un diari anarquista fent propaganda d'un imperi central, i va tallar amb aquella subvenció, no? Però és un món on trobes sorpreses, per exemple, més sorpreses. A tot arreu es llegeix que el rei, que era Alfonso XIII, no? Alfonso, que era germanòfil. Això no és així, era aliadòfil. Era aliadòfil perquè per família, per formació, és a dir, hi ha més factors que la dreta i l'esquerra que expliquen que un sigui germanòfil o aliadòfil. Per exemple, en l'àmbit estatal doncs tenim un Azorín, és un escriptor clarament de dretes, però és aliadòfil, pro França. És a dir, no encaixa. O tenim Margarita Nelken o Álvarez del Bayo, que són persones vinculades amb el republicanisme i el socialisme durant la Segona República, germanòfiles. Això, vull dir, hi ha moltes excepcions que ens han de fer ballar una mica aquesta estructura forta d'esquerra aliadòfila i dreta germanòfila, no? Has parlat de l'element comú de l'adofília, de l'aliadofília, a les plataformes d'esquerra. Jo acabo el llibre parlant de com la Primera Guerra Mundial, jo crec que va ser un assaig del que va passar l'any 31, tant per l'esquerra com per la dreta. La dreta també va aprendre de què havia passat, no? Per exemple, hi ha una revista germanòfila molt interessant. El que passa és que ningú la cita perquè va començar a sortir a finals de l'any 17 i principis de l'any 18, molt al final de la guerra. Aquesta revista és Renovación Española. Renovación Española és el nom del partit de dreta antisistema de la Segona República, el partit de Goicoechea i el partit dels monàrquics gairebé profeixistes. Que curiós, una revista de dreta de l'any 18 reapareix un partit durant la Segona República d'extrema dreta amb aquell nom, i la nòmina d'escriptors són els germanòfils que havien estat tota la guerra fent propaganda a Alemanya, no? Per exemple, Eugeni d'Ors té articles a aquesta revista Renovació Espanyola. El que passa és que això ha passat desapercebut perquè els estudis no passaven de l'any 16-17. No? Bueno, faria una puntualització. A Goicoechea és de procedència maurina. Aleshores, els maurins, el conservadorisme maurí, durant la Primera Guerra Mundial, diguem-ne, pateix allò unes dualitats internes molt greus, i és el fet de que les bases del maurisme sí que es defineixen com a germanòfiles, i d'allà es configura una dreta alfonsina, tot i que en aquells moments estan... És a dir, és una dreta molt particular, és a dir, en aquells moments és una dreta antialfonsina, perquè Maura en teoria està marginat des del 1909 pel tema de la Setmana Tràgica de qualsevol crida a formar govern, tot i que Maura es mor de ganes de que el cridin per formar govern. Durant la Primera Guerra Mundial aquestes dretes consideren que el discurs germanòfil és la manera, allò d'organitzar tot el món de lligues catòliques, sindicats catòlics, cercles maurins, etc. O sigui, tot el que seria la dreta catòlico-autoritària que ha estat marginada del joc de partits, perquè aquí hem de pensar que no només és el món del republicanisme i del socialisme i les esquerres en general les que estan marginades pel torn de partits, sinó que hi ha una dreta que també està marginada al torn de partits i que no vol jugar al torn de partits, o que no l'han deixat jugar en el torn de partits. I en aquest sentit, diguem-ne, hi ha una confluència entre maurins, vasquezmillistes, etc., que diguem-ne, que veuen en Maura la persona que pot crear un gran partit de dretes a nivell estatal, a nivell nacional espanyol, però que tenen un petit problema en el context de la Primera Guerra Mundial, i és que Maura és francòfil perquè és un home d'estat. És a dir, ell, malgrat que mai, des del 1909, Alfons XIII no el crida per formar govern, o sigui que sí que el cridarà el 1918, no se sent un tio marginat del sistema,
Ui, perdoneu, imperdonable. Espera que trec el... No, no sabia jo que... Ho sento moltíssim. Ja podíem fer un apunt sobre Vázquez de Aella, no? Espera, que... Vázquez de Aella era el líder de la facció carlina peninsular, no? I era un home molt extremós, amb una dialèctica així. Avui en dia en dirien un cipotudo, no? D'aquests periodistes que sempre està parlant de la pàtria i tal, no? Llavors va dir que havien de portar canons a Gibraltar i envair Gibraltar, no? Llavors, clar, la cosa hagués tingut conseqüències. Evidentment, que a bombardejar Gibraltar hagués comportat un desembarcament britànic a la península i un desastre total, no? Perquè és que entre Gibraltar i Madrid allà no hi havia res, no hi ha línies maginots ni absolutament res. Vull dir, qui desembarca a Espanya arriba a la capital en res, no? No, bueno, i el mateix carlisme està dividit entre un sector aliadòfil al costat de Don Jaume i el sector més germanòfil, que és el de Vázquez de Mella. De fet, dins del món del carlisme aliadòfil hi ha la figura de Melchor Ferrer, que el secretari de Don Jaume, que s'allista com a voluntari català. Una cosa d'aquelles així com molt sorprenent, no? És allò... Llavors, el propi Jaume III era aliadòfil, és a dir, el pretendent carlí era aliadòfil. I les bases... una desorientació molt gran, no? Acabo allò dels maurins, que allò, la telefonia mòbil, ho sento moltíssim per la interrupció. El tema dels maurins és que el líder no és germanòfil, és un home que és un estadista, és un liberal, malgrat que, és a dir, a veure, no dic que no sigui un tipus molt de dretes, però sí que és veritat que el discurs de les esquerres, que és el que ha quedat sobre Maura, el presenten com un individu autoritari i gairebé feixista. És a dir, Antonio Maura no és allò un feixista. És probable que les seves bases sí que, quan entrem a la dictadura Primo de Rivera, molts entraran dins de la Unió Patriòtica, cert. I també és cert, agafant el fil de l'Andreu, que és que de la Unió Patriòtica aniran a derivar molts d'ells a Renovació Espanyola. I també hi havia gent de la Lliga. Sí. Estava a l'UNOS, també. Sí. Perquè la Lliga, en els moments aquests, sempre fa una dispersió de jugadors i aleshores tens molts que aniran alguns a Sevilla i coses d'aquestes, al 36, no? O a Burgos, o sobretot els fills, no? Estaran més predisposats a falangistitzar-se. Però vull dir que les dretes, no? Les dretes que no estan jugant al joc del sistema, però que els agradaria jugar utilitzant la germanofília, no? Com un instrument de mobilització política, i mirar la premsa maurina de Madrid és també, com el del socialista, és un exercici allò d'esquizofrènia brutal, perquè veus com les bases del maurisme, els articulistes del maurisme estan parlant de què succeirà al final de la guerra quan guanyen els alemanys, i Maura no diu res, mai diu res. És a dir, en tot cas, quan més parla Maura és de les possibilitats que tenen alguna vegada de muntar obert o de muntar obert, però sobre el tema en concret de la germanofília, ja dic, qualsevol articulista, qualsevol pàgina de l'acció o coses d'aquestes, allò, exaltacions de l'imperi alemany, però no trobarem a Maura dient res, perquè Maura és francòfil i Maura creu en l'estat liberal. És així, les seves bases no creuen molt en l'estat liberal, però sí, és un dels dèficits, és a dir, és un dels problemes de que el maurisme no acabi d'expandir-se. La pròpia família de Maura es divideix també davant de si es dona suport a l'Assemblea de Parlamentaris o no es dona suport a l'Assemblea de Parlamentaris. Abans comentaves del 17 i del 31. La crisi del 1917 és un intent de portar la Segona República, que és una de les coses que no es diu mai. És un intent de portar la Segona República. El que passa és que
es queda la cosa en el discurs tradicional, la crisi del règim, la crisi del Tor, no sé què, tal, hem de reformar... A veure, hi ha la proposta a l'Assemblea de Parlamentaris, hi ha la proposta a la vaga general, i entre les dues propostes, no, republicans i socialistes, que estan jugant a totes les bandes, s'estan plantejant, no, la idea de que tot aquell enrenou hauria de portar una segona república, partint de la base de que, com són aliadòfils, la intervenció, és a dir, en el moment en què el moviment revolucionari democràtic, que és allò inherent al discurs aliadòfil, entra en funcionament, França i Gran Bretanya, especialment França, no tindran cap inconvenient en dir quanta raó tenéis, tranquilos, que los traemos la república de la mano. Passa que, evidentment, el que són els partes diplomàtics del Quai d'Orsay, no, el Ministeri d'Afers Exteriors francès, curiosament diuen o es refereixen a republicans i socialistes com a germanòfils. Per què? Perquè diuen, a veure, però què estan fent aquests tios? Ens estan desestabilitzant la monarquia espanyola quan nosaltres el que volem és la monarquia espanyola estabilitzada. I per tant, allò, el que fan és, diguem-ne, desentendre's completament de tot el que és el món aliadòfil espanyol, no? I a partir de fin... És a dir, a partir de novembre del 17, França ja només mira de donar suport, no?, a alternatives aliadòfiles que, diguem-ne, vagin a parar a coses que surtin de la pròpia monarquia. Per exemple, hi ha una cosa que és el Patronato de los Voluntarios Españoles, no?, que té com a president el duque de Alba, i allò tapa completament tot el tema dels voluntaris catalans i de la leofilia més radicalitzada, etcètera, etcètera, perquè França no vol saber res, precisament dels francòfils. És a dir, té por dels seus supporters, perquè considera que són, diguem-ne, allò, uns desserveiats. I si Espanya entrava en crisi, deixava d'exportar productes a França, es tancava la frontera. És a dir, el govern francès estava particularment interessat en que l'agitació catalanista no prosperés. Per tenir un... Més que el president del govern estava exportant metall, i és que més clar l'aigua. I després, el que comentaves tu al començament, és que els francesos tenien pànic a una desestabilització de l'estat espanyol perquè amb el bé que estaven portant la campanya al Marroc només els hi faltava, no?, que allò, els moviments allò de rebel·lió marroquina es descontrolessin més i allò que ja n'hi havia a la part francesa, però que es desmadrés en general i perjudiqués el propi estat francès. Per tant, vull dir, França estava pensant molt en clau del seu protectorat al Marroc. No? Dius, a veure, Jo crec que hauríem de parlar una mica de Cambó, de la Lliga, és a dir, dels neutrals i dels germanòfils. A mi una de les sorpreses que vaig tenir fent aquest llibre va ser, jo crec que la germanofilia està poc estudiada, no? Això ho arreglarem amb el dossier aquest que estem fent a la revista Fers, no? Ens ho arreglarà el Xavier Pla, no? Sí, a veure. I, clar, vull dir, hi ha un catalanisme germanòfil. Clar, és clarament minoritari, molt minoritari, però, home, però els noms que hi ha són Prat de la Riba, s'ha de fer referència a això, no? I Manuel de Montoliu, que és un escriptor destacat, un crític destacat. També hi tenim Esteve Terrades, que és enginyer fonamental per les iniciatives educatives de la Mancomunitat. I de què va aquesta germanofilia catalana? Bé, sempre s'ha parlat molt d'una revista que es diu Germania, o Germania. Jo la vaig demanar, està sencera a la Casa de l'Ardiaca, a l'Arxiu Municipal, i la meva sorpresa va ser quan vaig veure la revista. És una revista de molt alt nivell cultural. No és un pamflet ni és una rampoina com la típica propaganda germanòfila, per exemple, d'un Armando Guerra, que ja podem... Vinga, carons, i vinga, cipotudo, no? No, no, Germania és una cosa molt seriosa. I és més, jo diria que pot estar darrere, pot haver... Jo crec que va inspirar Ortega per fer segons quines coses. O sigui, allà hi ha uns articles culturals de gairebé primera magnitud. Va ser una sorpresa.
a revista Germana. Jo crec que és, cal buidar-la i... Està molt ben escrita. I, sí, està molt ben escrita. Jo m'esperava un pamflet infumable i realment és una bona revista cultural d'inspiració alemanya, claríssimament germanòfila. No? I què passa amb la Lliga? Jo crec que a la Lliga va tenir figures de potser segona fila, que eren clarament aliadòfiles, fins i tot tenim un parell de polítics de la Lliga, aquells viatges que va fer el Soleil pel front, no? Hi havia, a la Lliga hi havia de tot, no? Però oficialment es va declarar neutral. Oficialment es va declarar neutral i van proliferar uns escrits on deien que el que havia de fer Catalunya era enriquir-se de l'exportació, no? O sigui, aprofitar la vinentesa i fer calés. El que deien guardar la vinya, no? Bueno, nosaltres farem calés. I el que preocupava Cambó era fer un banc català. Fer un banc català amb tot aquest excedent, no? I fins i tot Cambó el 17 va viatjar a Bilbao, es va entrevistar amb gent del PNB, que en aquell moment es deia Comunió Tradicionalista, i van per muntar una plataforma de protesta contra una llei que anava a treure Santiago Alba, segons la qual tots aquells guanys de la indústria de guerra s'havia de fer un impost perquè se'n beneficiés tot l'Estat. No? És a dir, està una mica en joc què fer amb aquells diners que acaben de ploure, no? Del no-res. Evidentment l'Estat els volia per ells, el Cambó volia que es quedessin a un banc català de nova, més o menys refet, amb plataformes antigues. Què va passar? Que aquest banc que va impulsar Cambó a l'any 20, quan es va acabar la guerra, va fer fallida. Això ho explica Francesc Cabana. Francesc Cabana té uns llibres molt bons sobre la història de la banca. No? L'any 20 el banc català aquest que va pensar que en Bo va fer fallida. I després jo crec que cal parlar d'Eugeni d'Ors també una mica. Eugeni d'Ors va tenir una actitud molt estranya, tothom li va anar al darrere, va ser amenaçat, va rebre pressions de tota mena. Ell es va declarar neutral, va fer una plataforma d'amics d'Europa, on deia que era un enfrontament civil entre la mateixa civilització, s'estava tenint un enfrontament intern. No? Llavors va voler que molts intel·lectuals pugessin al seu vaixell i ser ell el líder, no? I li va sortir malament, bàsicament. No? Però clar, jo crec que Eugeni d'Ors realment era força germanòfil. El que passa és que no era un germanòfil com Vázquez Mella, o no era un germanòfil com Salaverría o com Armando Guerra, és a dir, no era un idiota, era un intel·ligent, que el que volia era un imperi, ell volia rescatar la idea d'un imperi germànic, no? Que evidentment tingués pau interna, com no, si tu fas un imperi i algú revolta, doncs vas a perill i punt, no? Aquesta és una mica la idea d'Eugeni d'Ors. No? I jo, ara us demanaria si teniu alguna pregunta. No? Sí, faig una pregunta. Sí, però, si vols, el tema dels amics d'Europa, a més, a veure... És d'aquells casos que, pel que respecta al tema del catalanisme, no? Definies que hi ha un catalanisme aliadòfil, un catalanisme germanòfil. El problema dels amics d'Europa demostra que, en el fons, no? En l'essència del que serien els dos discursos aquests catalanistes, que hi ha també és una baralla de capelletes. Per què? Perquè resulta... I que el ser aliat, és a dir, en aquells moments en part està el control, diguem-ne, de qui ha de posar les normes, de qui forma part del món intel·lectual d'èlit català i qui no. En aquest sentit, els Amics d'Europa, si seguim la seva publicació, veurem que escriuen de tot, germanòfils, aliadòfils, neutralistes i tutti quanti. I Andreu Nin. Exacte, allà. És a dir, que en aquell moment, perquè és aliadòfil en aquell moment. Aleshores, clar, dius, què és el que està succeint? El que està succeint és que, en el fons, la proposta d'una certa germanofília catalana i d'una aliadofília catalana, resulta que estan tots, com a catalanistes que són, i de fet molts d'ells coincidiran en el tema de l'Assemblea de Parlamentaris del 1917, estan dient el mateix. L'únic, clar, i aleshores què passa? És a dir, quan es proposa, quan es considera que la guerra mundial, és, bueno, la gran guerra, és com una guerra civil i que s'han de germanar els europeus, és que tots estan d'acord, perquè en el fons la intel·lectualitat catalanista que està jugant un joc diferent a la de la intel·lectualitat
de Madrid, no? O plantejar d'una manera més correcta. L'intel·lectualitat de Barcelona està jugant una altra lliga i l'intel·lectualitat de Madrid està jugant una altra lliga. Aleshores, la d'aquí, el tema que, diguem-ne, aigua barreja és, en el fons, el tema catalanista, el tema de que ha aparegut la Mancomunitat i el tema de que amb la Mancomunitat ha aparegut un espai de poder professional, de poder funcionarial, de poder, el que vulguis, amb les escoles del treball, de industrial, etcètera, etcètera, que està donant de menjar a tots, tal qual. I aleshores, per dir-ho d'alguna manera, a la Veu de Catalunya està escrivint Eugeni d'Ors, però està escrivint també Rovira i Virgili, està escrivint Alfons Maseras, i en aquestes publicacions tots dos es mesuren moltíssim el que ha de dir, no sigui cas que Eugeni d'Ors els hi piqui la cresta. I una altra cosa important, entre Espanya i Ibèria, és una cosa que a mi m'agradaria fer també. Espanya i Ibèria, és a dir, la central intel·lectual de la liadofília a Barcelona i la central intel·lectual de la liadofília a Madrid es presten col·laboradors. Hi ha muntanyes d'articles d'autor català que no estan recollits perquè estan en castellà a la revista Espanya. Vull dir, una monografia sobre això seria esplèndida. Es van prestant, és a dir, nosaltres agafem Ibèria i trobem allà un article d'Unamuno. Estan col·laborant els mateixos als dos llocs. I també una implicació que a mi em sembla fonamental de les dues aliadofílies. Els redactors d'Espanya són els que impulsaran l'autonomisme a la Segona República i una mica abans. Però és que els redactors d'Ibèria són els, alguns d'ells, sobretot penso en Rovira i Virgili, són els primers independentistes. Després que diuen Espanya no, nosaltres separem, no li ho diuen així. Vull dir, amb una claredat total, en algun article de Rovira i Virgili ja és separatista. Tot això neix l'any 14. L'any que neix Ibèria i l'any que neix Espanya neix això. El PSOE comença a fer-se autonomista i hi ha un Rovira i Virgili dient que vol la independència. A mi això em sembla molt rellevant, no? Jo ho matitzaria. A veure, jo crec que el Partit Socialista en aquests moments està jugant... és a dir, a veure, quan s'estan produint aquests dossiers són els moments en què s'està impulsant des de Barcelona tot el tema de l'Assemblea Parlamentaris i aleshores el que s'està fent és llançar cables, no? De nosaltres també volem participar i en aquest sentit s'ha de dir que l'únic parlamentari que tenien, que era el Pablo Iglesias, no? Després la resta de parlamentaris republicans que s'hi sumen a l'Assemblea de Parlamentaris, que tenen unes altres estratègies amb vagues generals i companyia i no només l'Assemblea de Parlamentaris, però diguem-ne, jo crec que hi ha un tacticisme, no?, per part del Partit Socialista molt clar, no?, de cara al tema catalanista. Vull dir, el Partit Socialista, que és el director d'Espanya, fa una sèrie de llibres on estampa allà negre sobre blanc que vol l'autonomia de Catalunya. Per exemple, Espanya en el crisol i uns quants més. Sí. Però aquesta idea de les autonomies entra al PSOE de la mà d'en Quistany, no? I això ho trobo interessant, no? Sí, però que no és un posicionament compacte de tot el PSOE. Perquè després tens tot el debat de l'any 23, després del fracàs de l'Assemblea Parlamentaris, després de tot el tema del pistolerisme, etcètera, etcètera, precisament la Federació Catalana del PSOE i altres intel·lectuals socialistes que no estan al PSOE, aquí a Catalunya, entren en un debat sobre si realment allò s'ha de combinar les idees de socialisme i nacionalisme des del Partit Socialista, que és un tema que ho desvirtua el fet del catalanisme, perquè clar, ells pensen més aviat en clau espanyola, però que en el conjunt d'Europa el tema de si és allò factible juntar socialisme i nacionalisme, jo ara voldria fer un joc de paraules per entendre'ns. Si girem socialisme i nacionalisme i posem primer nacionalisme i després socialisme, el que hem de pensar és que des d'una dreta obrerista, radical, revolucionària, fins una esquerra obrerista en alguns sectors revolucionaris, a veure, estan utilitzant un llenguatge similar, uns utilitzant el concepte de lluita de classes, uns altres no, però en el fons tothom està parlant de, en aquest context, de què és lo nacional, què és lo social i com treballar-ho tot plegat. En el cas
i per a mostra un botó, és a dir, durant els anys 20-30 la fluctuació de militàncies del socialisme a organitzacions feixistes, a organitzacions comunistes, torno al feixisme i faig el viarany, no? El que podríem definir com els nacionalismes revolucionaris, no? Els nacionalistes, el cercle dels nacionalistes revolucionaris, hi ha un moment donat que es mixtura la retòrica octubrista russa, bueno, soviètica, amb el discurs obrerista, allò del hitlerisme, vull dir, perquè no s'ha d'oblidar això. Vull dir, l'exemple màxim és llavors i Mussolini, que passa allò del socialisme al nacionalisme, no? Bé, bueno, el nacionalisme és socialista, perquè ell és socialista. I el Adolfi, exacte. Vull dir, i de fet, per exemple, tot el tema de la Legió Garibaldina passant, és a dir, perquè hi ha un altre tema, perquè entenguem, així com els aliadòfils, diguem-ne, espanyols, identifiquen la democràcia amb república, Mussolini els identifica la república amb el fascio. Vull dir, no són allò monàrquics. Vull dir, el fet de que la cosa estigui dins d'una monarquia és una cosa absolutament estratègica, és a dir, el moment en què realment es compleix l'ideal feixista és en la República de Salo, l'any 43. M'explico, vull dir, per tant, és un joc molt enrevessat i molt complex, no? Pues, segurament el que s'ha de trencar és aquesta dicotomia que ve del franquisme i de la nostra transició de dos blocs. No, quan un mira els anys 10, els anys 20, els anys 30, tot està molt més clar. Pots trobar, doncs mira, un Jiménez Caballero escrivint un llibre elogiant Azaña, vinga, i dius, i això? Vull dir, tot és més complicat, no? No hi pot haver dos blocs, no hi ha blanc i negre, tot va mesclat, no? Sí, és molt més complicat, el que passa és que la guerra civil, sí que és veritat, t'obliga a definir, però allò fins al juliol del 36, bueno, a veure, i fins i tot durant certs moments durant la guerra tampoc és... perquè, per exemple, allò durant la Guerra Civil, les bases del Partit Comunista d'Espanya al País Valencià són els petits pagesos de la dreta regional valenciana, és a dir, de la CEDA, són catòlics, no? Que quan el Partit Comunista els hi proposa allò, bueno, no us vais a mantenir la pequeña propietat? Sí, pues nada, ala, levantar molt el puny, en vez de extender-lo. O aquella part del PNB que va dir, envaïu-nos i ens feu lliures, envaïn-nos els alemanys, o sigui, que desaparquessin els alemanys. Bueno, el Partit Nacionalista Basc es trenca, és a dir, la part d'Àlaba es fa nacional i les altres van republicans. Ara ens agradaria escoltar-vos a vosaltres, o preguntes o temes. Però jo crec que ens podem sentar aquí. Hola. Hola. Felipe Rubio, alumno de esta universidad. Y como soy alumno, voy a hacer preguntas por ignorancia o algún comentario. Habéis comentado la posición de Alfonso XIII. Para mí, Alfonso XIII creo que no tenía ninguna posición ni a favor ni en contra de los germanos ni de los aliados. Alfonso XIII se dedicaba a sus negocios del extraperlo y tenía entre manos el asunto Picasso. Alfonso XIII fuera. En el caso de la participación de Cataluña en la Primera Guerra Mundial, se llega a una situación en la que, en una teórica neutralidad, que no hubo neutralidad, sino que hubo juego a dos bandas, tanto suministraban productos a un bando como a otro. Y dentro de la sociedad catalana, dejadme que abra un paréntesis, cuando yo era más alumno, más jovencito,
cuando iba al cole me decían que por lo menos la lección tenía que llevarla leída, si no aprendida, bueno, pues me he leído unos papelillos que hay por aquí y, por ejemplo, en un titular que dice España y el impacto de la Primera Guerra Mundial, leo: podemos apreciar unas izquierdas identificadas con la causa aliada. Eran ideológicamente hombres liberales y abiertos al progreso. Desde el punto de vista social, pertenecían a este sector la mayoría de la clase obrera. Y continúa. Y luego, dice, las derechas mayoritariamente se decantaban por las potencias centrales. Desde el punto de vista social, integraban el punto germanófilo, gran parte del ejército, la marina, la aristocracia, el alto clero, los terratenientes, la alta burguesía, tal, tal, tal. Y ya acabo porque con esto me gusta. En esa época hay un autor que me encanta, Josep María de Sagarra, que tiene varias obras, entre ellas una, por ejemplo, Vida privada, y comenta: Barcelona iba adquiriendo unos aires de depravación enjollada a lomos de las tragedias que pasaban en el mundo. Y llegamos a esta situación. Todo va muy bien hasta que surge la crisis del 17. Y en el 17 resulta que los que habían ganado mucho dinero, ganaban mucho dinero. Y los que trabajaban, ganaban poco dinero. Y es cuando surgen los conflictos sociales. A partir de ahí, ¿qué ocurre con el socialismo, con el comunismo, con la CNT, con Cambó, con sus intereses, con el nacionalismo? Explicarme, por favor. Bueno, en primer lugar, comunismo, el Partido Comunista nace en el 21. O sea, no, que ya no es el comunismo, sino únicamente la situación social en la que, teóricamente, siendo una región o un país, España, que podía haber sacado grandes beneficios, lo sacó una parte, para que floreciese, resulta que a partir de cuestiones como es las huelgas de la canadiense, situaciones de obreros, situaciones de posibles actuaciones por parte del ejército y tal, lo que podía haber sido un campo de flores, de rosas, se convierte en un berenjenal que desde entonces no hemos levantado cabeza, por mucho que se diga de la generación del 98... y de la Segunda República, no, ahí, en esos 3-4 años, del 15 al 20, únicamente lo de siempre, las partes que podían sacar buen provecho las sacaron, y los que no pudieron sacar, no lo sacaron. Bueno, a ver, es que son muchas cosas, muchas preguntas. Muchas cosas, y además dispares entre sí. El tema de Alfonso XIII, a ver, Alfonso XIII nunca hace una declaración así de francofilia, pero digamos que Alfonso XIII es un personaje que tiene clarísimo que el Estado español es pro-francés, eso lo tiene claro. Alfonso XIII no puede decantar el Estado hacia uno y otro porque se le organiza una guerra civil. Tiene el país totalmente dividido. Hay muchas presiones sobre eso. Por ejemplo, hay un cardenal, un obispo, que va a ver a no sé si es a Dato o a Romanones y le dice: mire usted, si usted se declara aliadófilo, tendrá 100.000 personas armadas en la calle mañana. Eso se lo dijo un cardenal al jefe de gobierno. Es decir, el país no... Es decir, declarar aliadófilo o germanófilo en esas condiciones al Estado español era jugársela, era romper con el orden. Y Alfonso XIII, en la crisis del 17, necesita a Francia como el agua en el desierto. Es decir, los sectores aliadófilos donde entraría toda la izquierda que están jugando a la carta francesa, ¿no? En realidad son enemigos, creo que explicaba antes, son enemigos de Alfonso XIII, pero es que Francia no tiene ni la más mínima intención de dar ningún apoyo a estas izquierdas. Y Francia es la máxima valedora de Alfonso XIII, pero sí
o sí y lo siguiente. Entonces, en este, y Alfonso XIII lo sabe, y además Alfonso XIII juega a ello. Y Alfonso XIII, además, se vende propagandísticamente él mismo como rey humanitario, que recoge soldados franceses y les da apoyo, etcétera, etcétera. No voy a entrar a discutir si lo hace sentimentalmente de buen gusto o no, pero lo que sí que es evidente es que él está jugando esa carta. Es decir, a ver, hemos de distinguir entre que una cosa la hagas de buen gusto y otra cosa la hagas por interés, pero lo que está claro, ¿no?, es que lo que realmente está haciendo, ¿qué es lo que sucede? Lo que sucede es que realmente la propaganda que desde 1914 hasta 1917 hacen las izquierdas republicanas y los socialistas sobre Alfonso XIII es machaconamente decir que es germanófilo, que es germanófilo, que es germanófilo, que es germanófilo, y a base de decirlo se convierte aquello en una verdad. Pero no quiere decir que porque lo digan 50.000 veces en 50.000 páginas que Alfonso XIII es germanófilo, lo sea. No lo es, y como mínimo oficialmente, de cara al Estado francés, de cara a lo que sería las relaciones diplomáticas, él, con quien tiene esas relaciones, es con Francia, y es Francia quien le salva el pellejo. Es más, Francia, después de la crisis del 17, cambia a todos sus diplomáticos, se lleva a todos los diplomáticos filocatalanistas, filosocialistas y filorepublicanos, y los cambia por un embajador y unos cónsules absolutamente rendidos a los pies de Alfonso XIII, y Alfonso XIII encantado. Es decir, hay un juego dentro de la diplomacia franco-española muy claro, y que Alfonso XIII agradece. El tema del problema social, ¿no? El tema del problema social existe, pero no existe desde 1914. El tema del problema social existe de toda la contemporaneidad y de toda la vida. Lo que sí que es verdad es que desde principios de siglo el movimiento obrero español se está reorganizando, y se está reorganizando no solo desde la izquierda, sino también desde la derecha. Es decir, aquí hemos estado ninguneando toda la vida las organizaciones de derechas, pero, por ejemplo, durante estos años que estamos hablando, en concreto a partir de 1918, aparece un sindicato libre que todo el mundo dice, va, una cosa de pistoleros que los paga no sé quién, no sé cuántos. No, ojo, el sindicato libre se va a llevar buena parte de la afiliación de la Confederación Nacional del Trabajo. Y no solo por un tema de miedo por las pistolas, porque miedo por las pistolas la dan los dos, tanto el sindicato libre como los pistoleros de la CNT. Es decir, en este sentido, yo nunca he visto unas diferencias, digamos, de actuación muy diferentes. Los dos sectores utilizan, desde mi punto de vista, estrategias mafiosas de amenazas. Unos, evidentemente, con el apoyo de Capitanía General, ¿no?, que digamos que es tener un primo de Zumosol muy importante, pero digamos los otros juegan también, y lo continuarán haciendo durante la República, un juego de extorsiones muy claro. Es decir, hay tipos especializados. Sí, sí. Casos a vuelta, podría ser una. Que sí, que sí. Pero sí. Una cosa es la literatura, el 98 y... Claro. Sí. Sí, no. A ver, que eso existe, seguro. Pero lo que me vengo a referir es que muchas veces se ha mitificado todo el discurso de la acción, ¿no? Es decir, aquello de acción-reacción porque la patronal obrera, etcétera, etcétera. A ver, Pere Gabriel hace muchos años decía que el obrero catalán no es por definición anarquista. El obrero catalán, lo que como muchos sectores obreros del resto de España, pero en Cataluña más, porque hay una tendencia, es decir, hay un trabajo y una población mucho más amplia que nos lleva a eso, el obrero catalán lo que quiere es sindicarse, y se quiere sindicar para decirle a sus líderes sindicales que hay de lo mío. Así, cuando resulta que la estrategia
de las huelgas para conseguir unas ventajas se acaba convirtiendo en una estrategia, digamos, violenta, el obrero catalán renuncia a la CNT y se va a pasar al sindicato libre, porque el sindicato libre va a resultar que siendo aquello un sindicato así de extrema derecha, es un sindicato reivindicativo, hace huelgas y todo, y la gana. Es decir, que lo cual tiene su qué. De hecho, todo el periodo que va de 1918 a 1930, la CNT queda bastante desarticulada. En cambio, la UGT, ¿no?, que la podríamos situar como también un sindicato de clase obrerista y tal y cual, es más lista, ¿no? Y cuando la dictadura de Primo de Rivera le propone la existencia de una negociación laboral fundamentada en comisiones mixtas de patronos y obreros y jurados mixtos, la UGT se apunta, Largo Caballero se apunta sin ningún tipo de problemas, la UGT no está ilegalizada durante la dictadura de Primo de Rivera y resulta que es uno de los factores que explica que el socialismo llegue organizado a la Segunda República. Es así de claro. Y que además consiga aquello. Es decir, cuando además, durante la oposición a Primo de Rivera, el peso de la oposición, es decir, hace más oposición el Partido Liberal Dinástico, que incluso participa en intentos de pronunciamiento con militares republicanos, e incluso se apunta alguno de la CNT, que el propio socialismo. Y resulta que el socialismo, ¿no?, tiene la gracia como lo de la transición democrática, ¿no? Es decir, resulta que tanto en la transición del 75 como en la del 31 se le ocurran unos y le gana al PSOE. Es decir, el PSOE tiene una historia de aquello, jugamos a lo que sea, a la banca, pero gano yo, siempre gano yo, ¿no? Entonces, pues bueno, que con esto lo que quiero decir es que el movimiento obrero, ¿no?, incluso aquel que, como el socialista, que ha denunciado el tema de las subsistencias, el alza de precios, etcétera, etcétera, ni es tan puro ni es tan casto. Es decir, el tacticismo muchas veces está muy presente en todos ellos. Alfonso XIII es francófilo por tacticismo. Los socialistas, por tacticismo, aquello colaborarán con la política de jurados mixtos de la dictadura de Primo de Rivera. Los obreros catalanes urbanos, aquello, pues cambiarán de la CNT al sindicato libre sin muchos remordimientos. Eso explica también que la mítica de el discurso libertario no es inherente al obrero catalán, es decir, puede ser inherente a una determinada aristocracia obrera catalana, pero no de los trabajadores de fábrica manuales. Es decir, que aquello que si le dices quién es Kropotkin, se quedarán tan panchos, ¿no? Bueno. Más complicado. Y en cuanto a la pregunta o puntualización sobre la izquierda y la derecha, hombre, sí que hay un enorme bloque de izquierdas aliadófilo y un gran bloque de derechas germanófilo, pero el esquema no funciona. Hay que superarlo. No funciona. Pero se lo demuestro ahora mismo. La Lliga Regionalista era un partido manifiestamente, explícitamente conservador y de derecha. Sin embargo, no hizo germanofilia, ni mucho menos. Se declaró neutral. Es decir, no, es que no funciona. Azorín era de derechas y era aliadófilo. Y más. Hemos visto a Solidaridad Obrera, CNT, anarquismo, haciendo propaganda germanófila por otros factores. Vemos a Margarita Nelken siendo germanófilo. Vemos, por ejemplo, a Ramón Gómez de la Serna, pues, escritor vanguardista y republicano, era germanófilo. Es decir, el esquema no funciona, hay que superarlo porque no funciona. En Cataluña hay un caso que nadie cita, que es el de Pere Bosgimpera. Bosgimpera, que acabó exiliado y que era republicano, era germanófilo. Bueno, y era el rector de la Universidad Autónoma de Barcelona durante la República, es germanófilo. Es decir, que el sistema izquierda-derecha es un parche que tapa la complejidad del periodo, ¿no? Ya había una trama. Sí. Muchas gracias por la sesión.
Jo em quedo més amb el tema del periodisme i amb el tema de què suposa això per a la societat catalana. És a dir, dieu que hi ha una gran dualitat a nivell intel·lectual entre germanòfils i aliadòfils, que sí que hi ha un posicionament, no?, a nivell personal gairebé, no?, de l'intel·lectual X pensa X o l'intel·lectual Y pensa Y, però hi ha aquesta consciència social o consciència d'aquell afiliat al partit X que se senti d'una manera o d'una altra? És a dir, la societat en general es posiciona entre germanòfils i aliadòfils, com després es posicionaran a la Guerra Civil Espanyola, o és un tema merament intel·lectual? No, això ho respon al seu llibre dels 12.000. Aquí el problema. El 50% de la població catalana és analfabeta. Per tant, qualsevol polèmica que hi hagi als mitjans no arriba directament al 50% de la població, que és aliena, i estem parlant que l'analfabetisme era 75% a Tarragona, més o menys, 75%, o sigui, aquella gent no sabia on estava l'imperi austro-hongarès directament. Estem parlant d'un lloc on la meitat no llegia ni es va assabentar de tot això, no? Altres xerrades amb el professor Josep Pic, sí que parlem de diguéssim, un auge del periodisme català, sobretot a nivell satíric. Parlem, no?, de com el periodisme català a principis de segle i en l'època de ple conflicte sí que, doncs, mou les masses i fins i tot genera allò, popularitat en certs personatges. Llavors, tenint això en compte i tenim aquesta divisió de germanòfils i aliadòfils, encara que no fos, és a dir, hi ha un 50% de la població que és analfabeta i per tant no s'entera de la missa a la meitat, no?, entre cometes, però sí que hi ha una incidència en la societat catalana, és a dir, aquell altre 50% que sí que s'ha vist... Jo crec que cal anar amb cautela, vull dir, no és com ara. No és com ara. O sigui, jo ara, pues mira, tu i tu, jo què sé, alguna cosa, i llavors allò es fa una pilota i se n'adonen 10.000 persones en 10 segons. No, és un altre temps. És un altre temps molt, molt, molt diferent. Com funciona? Funciona amb unes elites urbanes, amb una classe mitja urbana, bàsicament, que és la que té... Tu et refereixes a la transmissió de la informació. La transmissió de la informació és un llegeix i vine, escolta'n. Vas a la taverna, a fer-te el teu aiguardent, no? És a dir, una mica, a veure, entrem una mica en la dinàmica del treballador, no? És a dir, tu acabes la teva jornada laboral, no? I abans d'anar-te'n a casa, que t'esbronquin o el que sigui, quan arribis allò una mica curdo, vas amb els teus col·legues i segons tu ja saps quins llocs on llegiran la premsa, quins llocs simplement vas allò a passar l'estona o jugar les cartes, i el que sí que hi ha és una transmissió d'algú que sí que sap llegir, algú una mica més allò leído, i aleshores es genera, diguem-ne, un traspàs d'informació. El que passa és que la manera de rebre la informació a vegades és molt particular. El Quim Borralleres a les seves memòries deia, diu, jo vaig anar un dia a un poble a fer un míting, no? I, bueno, un míting, a fer una xerrada, així més, un tio d'Ateneu, tenista barceloní, però a reproduir les xerrades que faria per una colla de pagesos, no? I aleshores, enmig de la xerrada, ja explicava que un pagès li va dir, diu, miri, noi, jo estic convençut que els russos guanyaran la guerra, no? I el Borralleres li diu, i com està vostè tan segur? Així, plan superioritat barcelonina, urbana, classe mitjana, allò, un pagès. I li contesta el pagès, diu, jo estic convençut que guanyaran els russos perquè jo quan miro el mapa veig que va de baixada i quan vas de baixada vas ràpid i en baixes tot el que faci falta. Vull dir, clar, amb això, diguem-ne, no és que quedi, és a dir, clar, és un cas, però diguem-ne que, a veure, si fem una extrapolació a l'actualitat, si tu veus els debats de les coses aquestes de Salvados i el que es prenen i com parlen en profunditat i encara així d'interessat sobre la xorrada més important, no? I que a vegades sobre la xorrada més important estan dient megaxorrades, doncs bueno, allò, ara tu imagina't que ets la presentadora de Salvados i els hi dius a tots aquells que han estat a la casa del gran hermano, ¿quién creéis que va a ganar la guerra de Síria? Pot ser espectacular el que pots escoltar i més informació que han pogut rebre aquests individus a través de la tele, que
es parla de... És a dir, si no es parla de les implicacions polítiques de la guerra de Síria, com a mínim veuràs imatges de nens famèlics, allò de refugiats, etc, etc. És que es desinforma per massa, diguem. Encara que no te n'enteris d'acabar el conflicte, però tu et quedes en que hi ha algú que paga. Realment nosaltres ara no sabem res. De Venezuela sabem alguna cosa. De Brasil sabem alguna cosa, el que es cou allà. D'Equador sabem alguna cosa. Puerto Rico, hi ha una crisi immensa. No sabem res. Sabem què passa a Síria? Hi ha oposició laica? Ens bombardeixen amb fotos, coses, però realment no hi ha un discurs raonable d'allò. Hi ha flaixos de coses absolutament incoherents i per tontos, o sigui, per nens petits, de dir... Sí, realment hi ha massa d'això. Una resposta que et vull donar. El meu llibre té un error de base, que només parlo de Barcelona. Hi ha un llibre d'un autor, que és el que hauria d'estar aquí, que és el Maximiliano Fuentes-Codera, Universitat de Girona. Ell ha fet una radiografia d'aquests anys de la Guerra Mundial a Girona i serveix molt millor que el meu pel que a tu t'interessa. Per què? Perquè fa una radiografia d'una comarca. O sigui, ell et dirà què es publicava a l'Empordà, què es publicava a Girona, què passava en una fàbrica de taps de suro, de Salrà. Aquesta radiografia l'ha fet el Fuentes Codera en un lloc que no és Barcelona. Una cosa és Barcelona, què diuen aquí, què diu Cambó, què diu Eugeni d'Ors. Una altra cosa és el que es diu a Girona, no? Aquest llibre és molt interessant, Diputació de Girona, Maximiliano Fuentes Codera, el títol no el recordo, el trobaràs molt de pressa. Aquest llibre és excel·lent, és com jo crec que s'ha d'avançar en aquest tema, que és amb una lupa, anant d'arreu, precisament pel que has dit tu. Ara més o menys ja sabem què deia La Vanguardia, i ja sabem què deia La Solidaritat Obrera, anem a buscar què sabia la gent i quins teixits hi havia, no? Hi ha 20.000 implicacions, per exemple, el noucentisme a Girona, què pensaven aquests? O com neix, com es desenvolupa el republicanisme federal a l'Empordà? Totes aquestes implicacions es veuen millor en el llibre del Maxi. En tot cas, a veure, comarques, el que faran per regla general és copiar el discurs barceloní. Vull dir, una altra cosa és després, clar, copien el discurs barceloní amb unes redaccions, diguem-ne, més planeres, no? És a dir, clar, els que saben escriure de veritat estan a Barcelona i molts d'ells ja venien de Girona o si no de Girona capital, com a mínim de les rodalies de Girona o de la rodalia, bueno, directament de Lleida, perquè les rodalies de Lleida, si no hi ha algú de Lleida aquí que em perdoni, però bueno. Però el que vull dir és que els que ja escrivien bé ja els havia, és a dir, això és com el futbol. Tu ja els has fitxat. Ja els has fitxat. Aleshores, el que et queda a comarques és el lletraferit, allò que me cau en la mar, jo no he pogut anar a Barcelona, m'he quedat aquí, i intenta muntar-se la capelleta a Lleida, tal qual. Això és veritat, Prudenci Bertrana era aquí. Publicava a Barcelona, que era el més potent. A les altres capitals de província o ciutats més importants, diguem-ne, hi havia els suplents, molts suplents, perquè ja n'hi havia molts suplents aquí. N'hi havia molts suplents aquí, perquè de fet hi ha molta gent que... És a dir, el que hem d'entendre és que els que escriuen bé són bàsicament els que han anat a la universitat i com a molt han anat a l'institut provincial, no? Perquè si com ara hi ha instituts de secundària per un tubo, no? Ara, abans hi havia el Balmes a Barcelona i un allò a Barcelona, algun més, alguna capital més. Però ja està, vull dir, i per tant és que estem parlant, si hi ha un institut a Barcelona, estem parlant de promocions, no? Ara jo què sé quants instituts n'hi ha a Barcelona ciutat. Uns 300. Imagina't, doncs multipliques 300, allò vaig a ser generós, per 3 línies, per d'això en 6, 3 per 300, allò 900 aules de batxillerat, per exemple, i els hi poses allò 20 alumnes i en surten uns quants. Clar, que hem de dir ara és que estem parlant d'una societat on acaba el batxillerat a l'any 21. Clar, tot era molt més... Ens dona... Un incís, ja, que m'han al·ludit i una pregunta... No he estat jo, eh? Clar, és veritat el que dèieu sobre l'elit cultural que està avançat, que clar, ara les universitats n'hi ha moltes, abans només hi havia la universitat de
això, no. Té truc, té truc. Té truc, a veure, No, té truc, té truc. A veure, el tema és que, a veure, el recompte es fa a partir d'unes fitxes que té el solible. El problema és que moltes vegades tens la sospita de que tres fitxes diferents és més que probable que siguin el mateix, i a vegades quatre i cinc. Però clar, com et dona ell fitxes individuals de suposats voluntaris. Aleshores penses que no, que aquí s'ho està, com dirien ara, s'ho està patillant. No? Clar, no pots assegurar que siguin quatre o cinc de diferents, que és el mateix. Aleshores, clar, jugues a dir que són quatre o cinc i no un. Jo crec que el punt de referència més important de la documentació del solible és el recull de cartes que fa, i realment, a veure, que s'escriguin amb ell, no? Són, posa uns 200, i estranya que no es, a veure, i escriuen, i totes les cartes són iguals, és a dir, li escriuen demanant-li tabac, li escriuen demanant-li roba, li escriuen demanant-li xocolatines, i li escriuen demanant-li coses, i a més li tornen a escriure cartes enfadats perquè diu, vostè no m'ha enviat nada, no? Per tant, vull dir que, i segur que hi participa tothom que creu que pot rebre alguna cosa. És probable que sigui una xifra molt més inferior i que es limités a uns quants més de tots aquells que escrivien. Però clar, per exemple, ara hi ha un noi de la central, que es diu Alejandro Acosta, que està fent una tesi que li dirigeix el Pelai Pagès, els voluntaris espanyols, i bueno, està a l'espera de que en teoria li donin permís a Ubany, a la seu de la Legió Estrangera, per poder consultar les coses. Però tot i que ja de moment ha passat el 1914, el 1915 i el 1916, que suposadament havien passat 100 anys i s'aixecava o com a mínim així ens ho havien explicat en el seu moment, l'anonimat dels reclutats, perquè la Legió Estrangera, que és on suposadament estaven arrenglats els voluntaris catalans, una de les característiques és que et mantenen l'anonimat de la teva identitat, i tu els reclutes, si jo em dic David, doncs no sé, aquell dia tinc ganes i em diuen, me llamo Franqui, no? I ja està. Clar, doncs bueno, això encara, ell s'està trobant amb dificultats, però realment no serà, jo crec que no serà fins al moment en què Ubany et desvetlli que Franqui era Josep d'aquí, de la fàbrica de Sorotapera de Girona. Després sí que és veritat que amb el Joan Escoliers havíem comentat i havíem vist que, a veure, hi ha molta gent que està allà de molt abans, que ha marxat per temes laborals, per tema de la llei de jurisdiccions. Es que vol fugir el nou. I aleshores, diguem-ne que la manca de mitjans per sobreviure fa també apuntar-te a la Legió Estrangera, però no en el moment de la guerra, sinó d'abans. És molt més que probable que bona part d'aquests que es cartegen amb el solible ja estiguessin a França de temps enrere. No? I que la guerra és una solució professional, allò de supervivència. Allò dius, mira, és així. O sigui que... Digues, digues. Muy claramente, gasolina para submarinos. Si un submarino salía de Kiel, por ejemplo, y tenía que llegar a Italia o tenía que combatir en Dardanelos o en Turquía, tenía que repostar en Ibiza, Mallorca o cerca, o en Cataluña. Pero eso era pirata. Pero se
los espías alemanes. Esto es una de las cosas que demostró García Sal, lo demostró enviando, bueno, con archivos de exteriores en Berlín. Pues se pagaba dinero al guardia del puerto de Palamós y ese policía, mientras había unos señores ahí con unos bidones de gasolina, no veía nada. Y de hecho los franceses lo sabían eso. Y escribieron al presidente de España diciendo qué pasa con eso. O sea, están llegando submarinos por el Mediterráneo y se habituallan en costas españolas y catalanas y baleares. Gasolina. Eso era vital para Alemania. Y si la pregunta también son soldados, nada, uno. O sea, se tiene constancia de uno. Incluso sale en internet. Pero, sí. Pero y había un català. No, català no, un espanyol en general, un espanyol. Algú que va, però no hay una movilización. Por ejemplo, yo en la prensa sí que había encontrado, prensa germanófila, a falta de voluntarios españoles o legionarios españoles pro-alemanes, sí que aquello, artículos de exaltación de las legiones polacas de Pilsudski, ¿no? Es decir, si no tenemos aquellos legionarios propios, ¿no? Pues como mínimo hacemos propaganda de aquellas unidades de combate que incluso teniendo un discurso nacionalista como lo podían tener los voluntarios catalanes, ¿no? Una retórica así nacionalista, separatista o autonomista, ¿no? En el caso de los germanófilos, digamos, el movimiento nacionalista polaco está partido en dos, hay quienes están apostando, igual que los checos, ¿eh? Hay un sector que apuesta por aquello, por una autonomía o una independencia o lo que le dieran, patrocinada por los alemanes o patrocinada por los aliados. Bueno, pues aquí lo que hay es aquello, propaganda, ¿no? Explicando las glorias de Pilsudski y sus legionarios. De la misma manera, por ejemplo, aquí en Barcelona hay una colonia, habría que saber, cuando hablamos de colonia checa, ¿no? ¿Cuántos estamos hablando? Igual son dos o uno o alguien que hubiera por aquí. Hay una revista, hay una publicación que se llama Slavia, ¿no? Que habla de aquello de los checos fieles al Imperio Austrohúngaro, fieles a un discurso germanófilo. Y bueno, y utilizan una retórica similar al que publica la Nación Checa de París, ¿no? Muy similar. Unos son aliadófilos. Una anécdota. Cuando Andreu Nin y dos sindicalistas más, otro era Maurín y otro no me acuerdo, fueron a la Unión Soviética, estaban en el Sarre, ¿no? Y no encontraban hotel, porque creían que eran franceses y claro, recordaban la guerra y no les querían dar hotel. Entonces fueron a un bar. En ese bar empezaron a hablar y dijeron, oigan, ¿ustedes de dónde vienen? Nosotros somos españoles. ¡Ah, germanófilos! Entonces los llevaron a un hotel y les dieron la suite. O sea, había la idea en muchas partes de Europa de que España era completamente germanófila, porque se había declarado neutral, pero no había hecho como Italia, ¿no? Aún así, no. Estamos hablando de ideas, de rumores. Lo que sí es cierto es que el rey dio la orden de que nadie se metiera con eso. Era ilegal decir que gane Francia. O sea, la gente que decía eso se mojaba, digamos. Y alguno con alguna represalia. Y luego los telegramas de datos diciendo, os enviamos lo que queráis, comercio, ¿no? Un poco la imatge és que tots volien sucar, ¿no? Vull dir, cada uno en su tema, ¿no? O sea, por ejemplo, Francia rechazó un armisticio en el 17 porque quería sacar tajada, claro, había luchado, quería territorio, quería partes del imperio colonial, ¿no? En esa guerra todo el mundo tenía su cosa, su ventaja que quería adquirir, ¿no? Sí.